Viatjar en cadira elèctrica el 2025 encara és una prova de supervivència. La tornada de Budapest es resumeix en una paraula: intensa. Vam haver de tornar fent escala a Madrid perquè no hi havia cap vol directe a Barcelona que acceptés la meva cadira pel seu tamany. Ja comencem bé. Vam arribar a l'aeroport sense problemes, però el check-in va començar l'espectacle. Tot i haver avisat de tot a través de l'agència de viatges i ensenyar la documentació de la cadira, ens van tenir més de 90 minuts esperant. Preguntes una altra vegada, trucades, consultes. I per culpa de tot això, vaig embarcar quan tothom ja estava assegut. El seient, com sempre, massa recte. I si avançava més el cos per aguantar, els genolls xocaven amb el seient del davant, el qual sí que es podia reclinar i tenia més espai, pagant 3 vegades més, esclar, l'accessibilitat premium. A l'escala de Madrid, ningú sabia on ens havien de portar per agafar l'ambolift. I quan finalment vam arribar a l'avió, la bodega ja estava tancada i la meva cadira encara era fora. La van baixar a pols de l'ambolift, la meva autonomia tractada com si fos una maleta. La van posar dins d'una caixa i gairebé trenquen el control del mentó en tancar-la. Tots van fer un crit digne d'una pel·lícula de terror. 16 hores per tornar de Budapest. I per si faltava alguna cosa, van trigar gairebé 3 hores a portar-nos la furgoneta. Havia reservat el servei a través de Parcos, i mai més, ho juro. I després diuen que viatjar és per a tothom. El problema és un sistema que encara no està preparat per respectar la nostra autonomia i seguretat.